de Tarragona, la secció de drets humans del col·legi, doncs intenta persistir en la seva batalla per intentar exposar a través de diferents mecanismes, essencialment conferències, les qüestions que afecten avui a la societat, que estan en objecte en l'ull del debat, com es diu, i una d'elles és, des del punt de vista legal, potser, no podria tenir millor acollida que en un col·legi d'advocats, la lluita que hi ha hagut sempre perquè la llei sigui el respecte a la voluntat popular, i aquesta voluntat popular moltes vegades va per davant de la llei i la desborda fins al punt que la llei justa és la que existeix o aquella que hauria de representar idealment quina és la voluntat de la gent. En definitiva, la societat com a eina transformadora de les lleis. I en la dicotomia política que es planteja el dia d'avui, no cal ser tampoc molt àgil per saber exactament del que estem parlant, el concepte de la desobediència civil és un concepte que estarà vigent, és un concepte que es parlarà, i avui tenim l'honor de tenir d'una banda a la Gabriela Serra, tothom la coneixerà, és una diputada de la CUP, temporal. Diputada temporal de la CUP, quan ha entrat en l'any del programa, l'han saludat per la seva personalitat i immediatament ha tallat aquest interlocutor i ha dit que no és una personalitat, que és una persona que s'ho veu en la veritat, per tant, és una persona que no li agrada que parlin d'ella gaire, per tant, parlarà de les seves paraules per ella mateixa. Després també tenim el Toni. El Toni, que estava comentant ara, és un submís, és una d'aquelles persones que en la seva actuació desborda part de la llei i és una d'aquelles persones que fa que canviïn lleis mostrant en moltes ocasions valentia que aquest humil servidor que va anar a la Marina quan el van cridar doncs no va tenir els passos de demostrar i que el Toni, amb el seu exemple, doncs, la va tenir. Per tant, tenim una persona que ara està lluitant al Parlament perquè la voluntat popular sigui reflexada en una llei, tenim una persona que ha lluitat i ha aconseguit que una llei es canviï perquè precisament la voluntat popular ja l'havia desbordat. També tenim la Montse Aumadé, que ja és el factotum de tot això, que ha aconseguit que aquestes dues persones estiguin aquí. O sigui que, sense més preàmbuls, us deixo molt amb la Montse i després amb la conferència. I bueno, la setmana que ve hi haurà una alternativa, entre cometes, contestatària de la que avui tenim, perquè hem de ser i és el que correspon, igualitaris i equitatius, i vindrà un representant de Ciutadans a parlar-nos de la seva visió sobre la desobediència civil.